Venga, ahora sí, Ahora sí, chicos. 1, 2, 3. ¡Romania! Atenció tothom, accident de trànsit, equipació de seguretat. Vale, tenim una víctima aquí al terra. Veig dos vehicles, veig una víctima a l'interior també. Vale. Molt bé, només n'hi ha una víctima a l'interior. No veig res als baixos. Veig aquí un palo. Vale. Ningú aquí sota, no veig cap pesament. Veig una bombona botant gegant a sobre el cotxe. Vale, trec la bombona. Vale. Vale, atenció, vehicle molt inestable. No veig risc elèctric. Aquest element que és estable. No hi ha ningú sota, no hi ha risc elèctric. Vale. Zones segures, podem apropar? Digue'm. Víctima inconscient, físic 1, no hi ha claus, no hi ha herba. No hi ha claus, no hi ha... Tens accés per la finestra? Correcte. Està inconscient? Sí. Vale, doncs trinca-la. Exterior, víctima inconscient, impactat, energia, possibles patologies greus. Vale. Atrapament físic 2. Vale. Vale, David. Vete aquí. No, per aquí tens accés. Em poso jo la visual. Vale, Marc. Vale, si obres els ulls no moguis el cap, mira'm a mi. Un company meu et tocarà la cara ara, no et preocupis. Vale? Molt bé, Marc. No hi ha airbags, no hi ha claus, freno de mà. Vale. Molt bé, Marc. Perfecte. Vale, estabilització primària al cotxe vermell. Hores de marxa, vale. Vale, a aquest vehicle li fas donar saltes aquí. Vols que l'asseguri? Vull que l'assegureu molt bé perquè no se'ns mogui. Per tant, com antes, puntal i eslinga. Vale, doncs porto els dos puntals. Sí. Com es diu? Di. Correcte, freqüència i intensitat normal, repliment capil·lar normal i faré 2 segons. De forma bilateral. Correcte, abdomen tou depressible. Perfecte. A nivell neurològic, continuem amb víctima inconscient. Vale. Molt bé. Digue'm, Maria. Maria, per aquí. Per aquí. Vale, tinc primària de triatge. Vale. Víctima inconscient, constants estables, Glasgow 3, nivell d'atrapament físic 2. Físic 2, vale, aquest és un físic 1. Pots entrar per aquí, per la porta, eh? Perfecte. Molt bé. Vale, Marc, eh? Sí. Vale. Continua estable. Oxigen estable. Hòstia. Vale, miro combustibles. Vale, cotxe benzina, descarto híbrid i gas. Riscos interiors els hem mirat abans. Vale, rebut. Digue'm. Vale. Cotxe benzina, atenció, freno de mà posat. No hi ha airbags, no hi ha clau. Pesa el maletero. Benzina, descarto híbrid i gas. Rebut. Maletero net. Val. Maletero net. Vale, Edgar. Vale. Espera. Vale, tranquilo, aquí, seguim. ¿Cómo vas con este? ¿Primaria hecha? ¿Primaria hecha? Secundaria hecha. Vale. Vale, Technics. Edgar.
Vale. Víctima consciente, tiene un Glasgow 14, un poco desorientado, constantes estables. ¿Vale? No hay hemorragias. Ya te he dicho, Glasgow 14, posible fractura de pelvis. Prioritària de fora? Fractura de fora. Vale, comencem a muntar l'elevació, eh? Vale, tècnics! Secundària, eh? Sí, sí. El temps que ells ho munten fa secundària. Quedes així, vale? Secundària i primària per convidar, vale? Bueno, tenim dues víctimes, físic 1, físic 2, físic 1, ¿vale? Anem a elevar el vehicle, anirem per allà. Talonera. Sí, cuidado que el Marc està aquí, necessita espai aquí per les seves coses, ¿vale? Vosaltres anul·lar la suspensió, suposo. Sí, tenim una suspensió i després tenim més lliure per la suspensió. Sí, tenim tanta. Pues va, comencem. Vale, prepares con los niños, preparas con Aragón. Por favor. Zona de herramientas lo pongo ahí detrás. Ahí detrás. Mando primària, constants estables. Vale. Constants estables, continua inconscient, no tenim hemorràgies, Glasgow 3. Ok. Vale, Físic 2, confirmat. Vale, seguim. Inicio secundari. Vale. Toni, tens una vaga? No? Vale. Sí. Marc, no hay ruidos. Mira, el nostre plan B serà obrir aquesta porta, ¿vale? Sí. I el nostre plan A serà un 2000 cotxe a tres portes i sortir. És molt lateral. És molt lateral. Sortirem un corredor. Joan, si me dejas arranco herramienta. Eh? Arranco ahí. Sí, sí, sortirem per aquí així. Vale? Ara descol·lapsar? I podem descol·lapsar per tenir més espai, però que el Marià treballa allà i tu treballes aquí. Vale? Sí, quan puguis t'hauries de col·locar aquí. Bueno, quan ell estigui, fas un canvi de mans, et col·loques aquí. Sí, ja. El porto. Ya por aquí. Esta linga no està ben puesta, eh? Ahora, ahora. Això no està ben posat, eh? Per què no? No està apuntat a baix? Ara sí. Ara sí, ara sí. D'acord, mando, tinc secundari. Vale, digue'm. Víctima manté la inconsciència. Sí? Constants estables. Sí? No tenim hemorràgies, Sí. Glasgow 3 confirmat, físic 2 confirmat, possible fractura de tibia i peroné i possible síndrome convertit. Vale, doncs elevem i sortim. Vale. Vale, David, escoltes? Prefiero repetir, ara continuem amb el tenim així, no vull destacar lateralment, que farem que Fluixa, fluixa. Vinga, va, arrenquem. Preparem separador. Vale. Separador tu. Anem bé de temps, eh? Vale. Marià, anem bé de temps, eh? Fem l'elevació? Vale. A l'extracció serà de la següent manera, i l'any t'explico. Vale. Espera, ara no Vale, puc. comencem. Vale. Avisa'm, David, quan estigui fora, vale? Vale, Marc, hi haurà moviment del cotxe. Vale. Vinga, amunt. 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 Stop. Està libre. Vale, d'acord. Quan tregui l'eina amb freus de plàstic. Eina desconectada. Vale, Marc, s'ha acabat el moviment, eh? Vale. Sí? Estàs una mica incòmode aquí, no? És que no sé, em puc moure ja? Sí, sí, et pots moure, sí, sí. Mando. Digue'm. Punt sanitari. Sí, punt sanitari aquí darrere. Vale, ojo, espera. Tanca el collaret, si no,
El collaret està obert, tanca'l per si no perdem. Maria, fas tracció i... Manté la tracció, eh? Tanca la màquina també. Vale, desplaça una mica. La tracció. Vale, ja el tenim. Vale, Toni, una restabilización. Sí, ho feu entre els dos. El que vull dir, David, és que mantinguis les dues cames alineades, vale? En bloc, una amb l'altra. Perfecte, així. Quan sortim, alinearem aquesta víctima. Vale, tècnics aquí, guants de làtex, eines fora. Netegem això? Sí. Vale. Perfecte. Vale. Passo comandament sanitari. Quin comandament? Em sentiu? Sí. Vale. El que farem serà arrossegar la víctima i quan estigui fora farem pol i fusta, d'acord? Rebut. Quan estigueu m'aviseu. A punt. Uniu braços i internis. Preparats? Sí. Atenció. Arrosseguem. Vale, stop. Vale, preparats per fer preparats? Sí. Atenció. No puc llançar-la, vale. Vale, avall. Tinc oxigen, Maria. No cinxem, passo per No darrere. cinxem. ¿Dónde vamos, Iván? Vale. Aquí. Senyors, vull que recol·loqueu una mica la víctima cap a dalt, vale? El movem cap a dalt sobre la fusta. Rebut. Preparats? Sí. Atenció. Vale, dintre. No. No cinxem. Preparats? Sí. Amunt. Vale. Cap a mi. Sí. Vale. Stop. Avall. Ahí. Manté la tracció, David. Vale, pot deixar-ho? Sí? Vale, Tenen endavant. 11,40. D'acord. Vale. Vale, recuperem eines. Víctima accident de trànsit, possible energia, possibles patologies greus, possible traumatisme... Vale, Marc. Això és quan puguis, et passes al darrere. Vale. Que guai, I obrirem no? aquesta porta, serà la primera acció. Bueno, la primera acció serà recuperar el separador, que el tens tu aquí sota. Sí? No, però no estàs bé, estàs bé. Pues hagamos ahí atrás, me llevo la coca. No os llevéis, el punto de herramientas lo volveremos a montar aquí, ¿eh? No os lo llevéis. Sí, sí. Aquí. David, aquí. Va, un d'ell. Vale. Haced una restabilización, que ahora que hemos quitado el separador. María. No té previsió de pèrdua de control d'esfínters i en secundari hem valorat... Paro ahí, paro. Sí, para la máquina, sí. Antecedents i al·lèrgies. María, Sí. mira, el nostre plan B serà obrir la porta i el nostre plan A un desmunt de 3 portes. Necessito que el Marc el posis al darrere quan Faig un canvi de mans i la que puguis fica per... Sí, tu tens l'accés aquí. Vaig a dintre, mando. Si podeu fer ja això és millor. Digue'm. És probable que aquest seient estigui desencaixat i no reclini. El què? És probable que el seient estigui desencaixat i no reclini. Vale. Vale, entro cotxe. Sí. Colló. Vale. La víctima está aquí, es un físico 1, sospechamos de lesiones en el tren inferior. Ara el Marc es posarà la part del darrere i ens quedarà tota aquesta part més. Plan B, obrir porta de davant i assegurar-la. Vale? La traurem. Fora. Fora, sí, porta fuera. Trabajaremos solo en este lateral. ¿D'acord? Plan A, desmunt de 3 portes. Vale? I pistonejarem en algun moment per dins perquè es puguin moure millor per dins. És gairebé segur que hem de gestionar el seient, per tant hem de guardar temps per la gestió del seient del darrere. Vale, rebut. ¿Vale? Plan B, puerta. Plan Primero A, puerta. desmonte lateral del coche, 3 puertas. Ahí. Y si es posible pistolaremos y asiento luego. Vale. Zona d'eines aquí, punt sanitari allí con su colega y punt de chatarra allà on està el cono. Vale. ¿Alguna cosa? No. Pues venga, gas. Vale. Primer porta. Pruebo porta. El pruebo manual, voy a arrancar la eina. Vale, María, puta mare. Tú estás muy cómodo aquí, ¿no? Pues sí. Vale, estupendo. Vale, habrá que arrancar. Vale, arrancamos puertas, sí. Vale, 1, 2, 3. Arranquem porta. Vale, entrar. Vale, doble, tu. David, ¿proteges? El fanal tallado.
Molt bé. Hoy te está pisando para el... Está pisado, sí. No aguanta ni la porta, ¿vale? Vale, atenció soroll. Stop. Tranquis. Ponla arriba. Molt bé, punt d'aixecar allà al con... Oh, aquí, sí. Vale. Com ho veus, Maria? Necessites més espai de sostre aquí? No, estic Vale. Vale, porteu cizalla. Edgar, cizalla. ¿Serra també? Sierra també, cizalla i sierra. Primària. Vale, digue'm. Vale, víctima conscient, constants estables. Estable, sí. Vale, no tenim hemorràgies, Sí. Glasgow 14. Sí. Possible fractura de pelvis. Vale, continuem amb els plans. Vale. ¿Qué querrás, sierra o...? Digue'm. Jo muntaria aquí... Tu et pots moure una mica més aquí, que va, no? No, per tallar aquí amb serra... No sé, seria amb serra, eh? Vale, sierra. Sierra. El tall de dalt amb cizalla. Poso el pistó aquí, el deixo punt? Sí, deixa el... Anirem amb serra, Maria? Potser necessitem que el Marc es recol·loqui un moment. Vale, ara també. Perquè està molt a prop. Para la màquina, Edgar. Vale, no, el pistó posa aquí per si fa falta, almenys no cal. Ara motor. No, ya es suficiente. ¿Sabes? Te pone la protección aquí. Vale. ¿Con asal, Toni? Vale. Atenció, soroll, Marc, Maria. Vale, sanitari, entra a serra. És una restabilització. Entra a serra, eh? Cambio de lado. Ahí está. ¿Vale? Venga. Muy bien, perfecto. Venimos con cizalla. Vale, conecta. Puedes levantar un poco esto para que sea más fácil. Sí. Estoy libre. ¿Eh? Estoy libre. ¿Quieres que vaya quitando por el limitador? ¿Qué otro limitador? ¿De la otra puerta? No, está mucho menos. Gracias. Pues, él ha hecho una restabilización. Dio la pieza. Sí.
Vale, anem a fer un tall molt controlat, Maria? Tens secundària? Agafa la secundària, em falta una part. Vale. Vale, atenció. Vale, pantalles. Tanquem. Stop, stop. Vale. Pantalles. Stop. Muy bien, muy bien. Vale, ara vinc. Perfecto. Què vols? A què? Està molt a prop. Sí, creus que si li podem un pistó millorarem alguna cosa? Vale, Marc, Este plástico, vale. Vale, María, disculpa, digas. María. sí, secundària. Sí. Vale? Última estable. Sí, Secundaria valorado que es fractura de pelvis. sí. Constantes estables. Vale, aparte de eso te digo, la única patología relevante es la posible fractura de pelvis. Vale, está semi-inclinado. Creo que no es conveniente que va a ser un cincelat. Per poder-lo fer les traccions. Sí, per fer les traccions. Poder sí. Sí? El que passa que el l'extinció no arribarà perquè no té queda la metge per tant. Prefereixes fer-lo a secció 30 a 90 graus. No 30. Bueno, intentem baixar-lo una mica al seient. Gràcies que Negatiu. No es pot baixar més? No. Ah, que sí sabia. No es pot Rodeta baixar- trencada. Perdona? Rodeta trencada. Ah, bueno, pero ya está ahí, ¿no? Ah, sí. Sí, sí, baixem més. Bajaremos más el asiento. Vale, vale. Sí, fiquem fusta curta i baixem. Traed madera corta. David, ayuda a la posar fusta curta. Posarem el separador aquí i baixarem, farem una catalana. Retiro-se una mica. Sí. No el paris, que faràs una catalana. Ahora te explico la maniobra. Preparo el separador. Sí. Venga. Tony, tranqui. Os explico. Edgar, Tony. Dejaos. ¿Veis que su cabeza está muy cerca del montante B? Sí. Pues punta en el montante B, punta en el asiento y bajamos. De catalán ensenyant de dalt. Sí. Catalán enseñando. ¿Vale? Y ya está. Vale. La protecció. Vale. Pues venga. Anem a fer la maniobra, María. David, has de posar proteccions de la víctima. Heu d'aguantar el... Heu d'aguantar la fusta, ¿eh? Esto sácalo, ¿eh? És una catalana. Vale, teniu seient? Sí. Cuando digas, Iván. Vale, María? Vale. Molt bé. Sí, senyor. Ahí está. Algú va a fer fusta, sisplau. Perfecto. ¿Saco? Saca. Ahora protejo. Maria, vols que fiqui fusta llarga? Vols que fusti... Vols... Sí? Marc. Marc, ets un animal. Fiquem fusta llarga? Què és el que hi ha aquí al seient?
Vale, ja pots deixar anar Marc, si vols. Deixa anar, deixa anar. Molt bé, senyors, protegim. Parem màquines. Fem una restabilització. Restabilitzo jo. Vale. ¿Puedes apartar esto? No, ¿no? No. Ivan, Digue'm. em quedaré dintre. Et quedaràs a dins? Vale, perfecte. Guants de làtex. Eines fora. Tens 5. Vale. Comandament de sanitari. Vale, escolteu. Sí. Vale, tal com està, sortirem en quasi 90 graus, vale? Són 30 i alguna cosa, 30 cap a l'Ivan, d'acord? Rebut. Sí. Recolzarem la fusta llarga i sortirem cap allà. Rebut. Vale, l'hem de moure perquè sortirà una mica raro, d'acord? Rebut. Quan em diguis baixo fusta, Vale, esteu preparats? Jo tinc... Deixem fusta la que Jo tinc. aguanto aquesta cosa, vale? Intento evitar que et doni. Jo, no? Vinga. Vale, intentem anar rotant-lo una miqueta a l'hora que baixem, Sí. vale? Preparats? Jo li nio la curta, Maria. Vale, preparats? Sí. Acció. Vale, jo tinc totes, Vale, José, muévelas. Espera un moment. Control d'oxigen. no sé molt bé què... Aquí, si superes aquests 2 centímetres, Sí. pots baixar més, segur? David. Dios. ¿Ves ahí el...? No és igual que Espanya i el seu camp. Qui té el coll? Jo. Vale. Vale, en canvi de mans, perfecte. Vale. Esteu a Estem? punt? Sí. Preparats? Atenció. Perfecte. Espera, esta hay que levantar un poco, está un poco tumbada. Vale, posem-la, que no caigui cap a la dreta la víctima, vale, bé. Molt bé. Derecho. Com vulgueu el pugem, Sí. Preparat? Sí. Atenció. Stop. Vale, bé. Maria, quan vulguis, canvi de mans. Tren fusta curta. Rec fusta curta. Vale, estic aguantant jo, tu. Pots deixar anar Maria, si vols. Aquí l'estem aguantant bé, Vale, xinxem? Vale. Mitgem? Tu portes oxigen, David? Jo? Bueno, aquest allà, que no sé qui és. Toni. Tranquils, anem sobradíssim, Maria. Meu. Deixo, No, yo no, negativo. Vale. Ahora se ha puesto bien el solo. Vale, doncs Es una víctima colaboradora. Vamos al lado de su amiga. hauríem de pujar-lo una miqueta Pero més. hay que vale? la zona de herramientas. Vale, ja està xinxat. Mira dónde está esa herramienta. Al lado de su amiga? Vamos a la Las zona de eines. ahí. Pues sí, dice que no sería ningún su amiga. No. Vale. Esteu preparats? Sí. Oxigen? Sí. Atenció. ¿De pie? De pies. Ten los cables, ojo cables al terra. Molt bé. Vale, aquí asegurado. Em diguis, Maria. Vale, stop, avall. Molt bé. Se ha comido el muñeco. Molt bé, José.